llavors l'Aleix desapareix i tanmateix no es deprimeix, es torna un peix de color beix, com un esqueix, nota que creix. I a la Dolors se li en van les pors, ja no vol socors, ni Déu redemptors, els gronxadors, turboreactors, li aixuguen els plors, són com meteors. I ara en Manel ja no és Babel, doncs té un anel, vol tocar el cel. Menja un caramel, gust de beixamel, se li arissa el pèl des d'un gratacel. Quan la Violant menja un croissant sobre un elefant, sempre va endavant, és la tripulant